ha estat el president del Centre Tecnològic Leitat durant gairebé 30 anys i ara acaba de deixar el càrrec. Aquesta setmana hem convidat a tot un referent al món empresarial a Catalunya. Ha presidit la patronal terrassenca Secot i Fepime i ha estat a les juntes directives de Foment del Treball, la COE i Fepime. Avui presideix el Consorci Sanitari de Terrassa. Al quarto de reixa parlem amb Eusebi Sima. Senyor Eusebi Sima, què tal, com estem? Molt bé, gràcies a Déu. Benvingut aquí a Canal Terrassa i gràcies per acceptar la nostra invitació. Ara dèiem just en començar que vostè acaba de deixar fa uns dies la presidència del Centre Tecnològic Leitat. Es fa difícil després d'aquests 28, 29, 30 anys deixar-ho? És pràcticament tota una vida, no? Una vida institucional. Vull dir, una vida... Són tants anys perquè doncs, en el moment d'accedir a la presidència de l'Institut Industrial al mateix temps suposava accedir a la presidència del Centre Tecnològic, que no era Centre Tecnològic, i era llavors el que encara avui és l'acondicionament tota recent, no? Bé, el deixar la presidència de CECOT és quan jo, en principi, havia d'haver deixat també la presidència de Leitat, però en aquells moments hi havia un moment d'expansió important en el traspàs de ser un laboratori d'assaig i anàlisi a passar a ser Centre Tecnològic, i se'm va demanar que continués. Bueno, vam continuar uns anys, ja es havia d'haver deixat abans també, però després hi va haver tota aquesta moguda de centres tecnològics després d'haver arribat al capdamunt i de situar-se en el primer lloc dintre dels centres tecnològics de Catalunya. Hi va haver una moguda aquesta de fusió i ens vam creure adient acabar tot aquest procés. Ara el procés està acabat, l'editat està, diguem-ne, en un segon punt de partida per una nova etapa molt important i, per tant, doncs ara sí que ja penso que, no penso, sinó que ja he deixat definitivament el càrrec. Sí, de fet, en aquests últims anys Leitat ha estat protagonista amb aquesta fusió que ens comentàvem, amb Eurecat, que és la gran fusió dels centres tecnològics de Catalunya. Leitat, sembla que, si no recordo malament, és un 40% de la massa... Érem el 40% de la facturació de tots els centres tecnològics de Catalunya. Mm-hmm. En el moment d'iniciar-se aquest procés, el conseller d'aquell moment doncs, portava unes idees determinades que no casaven amb les nostres i nosaltres no ens vam voler sumar en el projecte de la manera que volia el conseller. Però van estar a punt, no, per això? S'hi van despenjar una mica... Havien d'entrar en una segona tanda de fusió i al final s'hi van... No, el que passa que no es podia ni es pot estar doncs, en contra de les polítiques del govern de casa teva, no? Que en definitiva són els que t'alimenten una mica i t'ajuden a tirar el centre endavant. Per tant, nosaltres havíem de combregar i combregàvem amb la política i amb l'estratègia, amb tot el tema innovació del govern de la Generalitat de Catalunya. Què passa? Que tota aquesta unió dels centres tecnològics es podia fer moltes maneres. Amb en Felip Puig no hi va haver manera d'arribar a un acord, un conseller doncs, que tenia la seva manera d'actuar i de fer, i ens vam quedar fora. S'ha canviat el conseller i amb dues entrevistes ho vam arreglar tot. No? I després sí que és evident que hem tardat uns mesos amb la redacció de l'acord, de les formes jurídiques que s'han de fer, etcètera, etcètera. Però l'acord amb el conseller, quan ens vam assentar i ens van escoltar i ens van entendre, i l'acord va ser immediat. Perquè, com vostè diu, no hi ha hagut fusió, no s'han fusionat, però sí que hi ha acord amb Eurecat, amb aquests altres, amb aquesta nova de la gran plataforma de centres tecnològics. Aquest acord, en base, quin base aquest t'ha fet? Bé, no, el que es tracta és que hi hagi una política d'innovació a Catalunya, amb la qual nosaltres hi hem combregat sempre. Pensem que, a més, és bo, és adient, i és convenient pel país que hi hagi una sola, diguem-ne, direcció en quant a les maneres de fer, que no es dupliquin esforços financers, sobretot en una època on les finances de la Generalitat estan com estan, i per tant una coordinació, un anar plegats, un desenvolupar polítiques conjuntes per innovació, on portar un portafoli conjunt, on tenir uns models de governança similars, doncs tot això ajuda i ajudarà en els dos centres, però evidentment el que no podíem és... prescindir, matar, tatxar del mapa doncs, una institució com l'acondicionament tota recensa que data del 1908. No? Per tant, 100 i escaig d'anys d'història, jo no seria pas el president que l'hagués tirat per la finestra.
Sempre sentim queixar-nos, i sobretot a les persones que esteu en el món de la innovació, de que s'inverteix poc en innovació, que no es té prou en compte la innovació. Podríem parlar tant de Generalitat com de l'Estat espanyol. Vostè li ha sentit a parlar alguna vegada del model del País Basc, que allà sí que s'ha apostat per l'IMSD des de fa molts anys. En el nostre cas, cap on hem de disparar més? Cap a la Generalitat o cap al govern de l'Estat? Qui no ha deixat fer prou investigació? No, però les polítiques d'innovació estan pràcticament transferides, però no del tot. Hi ha parts que també podem accedir a programes, diguem-ne, en el Ministeri de Ciència i Tecnologia i el Ministeri d'Indústria i Europa, sobretot. Vull dir que els nivells de finançament per a la innovació avui estan a nivells autonòmics, a nivell estatal i a nivell de la Comunitat Europea. El LEITAT ha sigut, en els darrers anys, pràcticament el quart receptor de fons de la Unió Europea. Avui estem molt ben col·locats a Europa. A nivell de l'Estat espanyol també hem pogut accedir a molts fons d'ajuda, no per nosaltres, sinó per les empreses que porten a terme els seus programes d'I+D. No? I a la Generalitat de Catalunya, doncs, l'esforç que havia fet en aquest món de la innovació havia sigut, jo diria, molt petit. Vull dir, la mateixa Generalitat ho ha reconegut. En canvi, sí que la Generalitat havia apostat fortament per la recerca bàsica. Hi ha molts diners invertits amb uns resultats excel·lents en recerca bàsica, però la recerca són, normalment té una rentabilitat a llarg termini. No? I, en canvi, l'innovació és directament a la vena, que se'n diu. Quan tu fas un producte, innoves un producte, allò va al mercat i té un retorn immediat de tot això. Bé, nosaltres sempre ens havíem queixat de que les proporcionalitats entre els fons que s'invertien per la recerca i amb els que s'invertien en la innovació eren molt dispars, no? No ha variat gaire. I no hi veu... Però sí que s'ha fet... S'ha fet un esforç, i aquest any doncs, jo penso que ja es doblaran els recursos que hi havien. Però és veritat, la Generalitat de Catalunya està en una situació financera que pràcticament no pot decidir ni pot aportar inclús tot allò que possiblement voldria aportar. Per tant, bueno, si tenim el doble de diners, doncs suposo que podem fer el doble de feina com a mínim, no? Senyor Sima, m'agradaria que ara comentéssim, miréssim unes imatges que les tenim fresques d'aquest matí. Avui és dia 6 de febrer. Ara ho veiem, hi ha hagut aquest primer dia de judici a l'expresident Mas, president Mas, i també a les exconselleres, la vicepresidenta Ortega i l'exconsellera Rigau, per haver posat les urnes el 9 de novembre del 2014. És un tema que evidentment sempre se'n parla, i des de l'empresariat a vegades no se sap ben bé quin paper juga vostè. Com veu que estiguem avui en dia, en aquest, més enllà de la seva opinió personal, com veu que avui s'estigui jutjant un president, vaja, un govern i potser fins i tot més de 2 milions de persones per haver posat les urnes al carrer? Des de vostè com ho veu? A veure, aquesta és una situació delicada, no?, per opinar. Primer perquè avui ja no puc opinar en nom de... Jo li pregunto a Eusebi Cinti. A títol personal, doncs, la meva opinió és molt personal meva i doncs, em permetràs que me la guardi per mi. Però sí que m'agradaria poder fer alguns comentaris al respecte. Quan jo era president de FEPIME, nosaltres ens vam declarar obertament a favor del dret de decidir. Per tant, home, això ja et dona una indicació de cap on va. Perquè com a president d'una patronal, on tens un col·lectiu, sobretot en petit i mitjana empresa de Catalunya, que són centenars de milers d'empreses, doncs hi ha gent de tot tipus de pensament. Per tant, una patronal jo penso que mai es pot definir exactament a favor o en contra de la independència o la independència, que és un tema gran, és un tema que afectaria profundament. No? Dit això, nosaltres sí que vam estar proclius i vam formar part de tota aquesta primera assemblea que hi va haver, doncs, d'entitats a favor del dret de decidir, perquè pensàvem, i pensem, i penso que el dret a decidir és un dret inherent a totes les persones. Sempre se'ns havia dit, en aquell moment, de boca del Joan Rigol, que és el que presidia tot aquest moviment, i del propi president Artur Mas, que tot això es faria, evidentment, dintre de la legalitat vigent. Per tant, no hi havia cap problema. El dret a decidir era un dret de lliure expressió que nosaltres defensàvem i defensem, i que, a més, si es feia dintre de la legalitat, doncs no hi havia cap problema. Lo del judici d'avui no és una conseqüència del dret a decidir, és com a conseqüència d'unes actuacions que va fer aquell govern en un moment determinat que anaven en contra d'una prohibició que hi havia, i això produeix un judici.
Bé, aquí hi haurien opinions de tots els gustos, però els legalistes dirien doncs, que com que es va fer cometre una il·legalitat, és just que hi hagi un judici. Els més proclius cap a un altre cantó podrien dir que això, com que era una voluntat popular ampli que no va tenir efectes vinculants, que no valia la pena. És una llàstima. És una vera llàstima que s'arribi, diguem-ne, doncs, en aquests límits i que ni a Madrid, i m'atreviria a dir, inclús amb certes posicions d'alguns polítics d'aquest país, no hi hagi la suficient capacitat de sentar-se, de dialogar, de pactar, de consensuar i de buscar sortides. No voldria entrar de si és culpa d'un puesto o culpa d'un altre, però normalment, de la mateixa manera que a la ITAT doncs, no vam poder arribar a un acord doncs, amb un model de fusió, de qui va ser culpa? Doncs amb dues parts, sempre. I hem arribat ara amb un acord. I per què? Doncs qui és el que ha lograt que això? Doncs les dues parts. I quan hi ha un tema d'aquesta importància, les dues parts han de fer una autocrítica, veure allà on ells estan fallant i posar-ho sobre la taula per intentar arreglar. Però vostè, que deu haver estat en no sé si atrevir-me a milers de negociacions, però sí desenes, quina sortida hi veu en tot això? És a dir, es vol fer una cosa però no és legal, llavors quina sortida li donem per donar veu a tota la gent que vol opinar, tant una cosa com l'altra? Sí, és evident que, esclar, el primer que s'hauria de saber és quanta gent hi ha que vol una cosa i quanta gent hi ha que en vol una altra. No? I, per tant, això s'ha de buscar una manera de saber-ho perquè el govern, amb representació d'una majoria de ciutadans, pugui prendre una sèrie de mesures. No? Bueno, no hi ha cap més camí que no sigui el diàleg. Jo no hi veig cap més. I m'agradaria que hi hagués aquest diàleg per poder arribar a uns acords del tipus que fossin. Vostè també coneix empresaris, en deu conèixer a tort i a dret. Sentim a vegades que l'empresari té por, que l'empresari se'n va perquè en veu incertesa, no ho veu clar, si marxem de la Unió Europea marxarà tothom. Això és real? Fins a quin punt totes aquestes opinions, aquesta por, aquesta incertesa, evidentment que hi és, però per tothom, però realment hi ha por amb l'empresariat del que pugui passar? És evident que l'empresariat, a nivell general, no, aquell que inverteix uns diners d'ell per treure una rentabilitat, el primer que vol i el primer que exigeix en allà on inverteix els diners és tenir una seguretat jurídica. Una seguretat jurídica que l'empari amb uns drets i amb unes obligacions que tots els empresaris tenen. I quan està amb aquesta seguretat jurídica, doncs les coses desenvolupen, ens agradin més o menys les lleis, per això hi ha les patronals i els sindicats, per negociar amb els diferents governs per adaptar la legislació a el que ells creuen més oportú, però hi ha unes lleis que es compleixen i aquí es mou bé. En el moment que hi ha incerteses, la gent es comença a posar nerviosa. I llavors aquí dintre hi ha, doncs, des de la perruqueria, amb tots els meus respectes, o de la petita botiga, o del petit comerç, que és un autònom, o que pot ser un autònom amb dos o tres empleats, fins a un multinacional de milers d'empleats, hi ha diferents casuístiques, no? Tindran por o no tindran por? Depèn dels diners invertits, del que els hi pugui repercutir i de les possibilitats inclús que tinguin. No? Perquè possiblement hi haurien petites o mitjanes empreses que davant d'una incertesa doncs, es plantejarien el fet de marxar, però que evidentment que no poden per un tema de raó econòmica. Per tant, un col·lectiu tan ampli com és aquest del món empresarial, que torno a dir, des d'un autònom sol fins a una gran multinacional, no es pot unificar els criteris. Hi ha criteris de tots els tipus. Hi ha gent que té molta por, hi ha gent que no en té gent, i la gent, sobretot, que té el mercat al voltant aquest, doncs, pensa que tant li anirà bé d'una manera com d'una altra. Però les opinions que arriben des d'organitzacions empresarials de l'Estat, fins i tot també de l'Església, creu que hi ha massa sectors aliens a la política que s'estan posant massa en política? La política és pels polítics. Però hi ha un altre tema que hauríem de reflexionar molt profundament, és que si els polítics fan allò que la majoria del poble vol que es faci, i el que fa falta, i el que sempre, amb aquesta experiència, diguem d'uns quants anys, de tractar polítics tant aquí com a Madrid, vull dir, amb els dos, i he tingut la sort de poder estar en negociacions tant amb governs com el de Madrid com el d'aquí a Catalunya, i el que hi manca és una... com ho diria? És un sapiguer el que està passant en el món real. Falta diàleg entre el de baix de tot amb el de dalt de tot. Les notícies, i això en el món patronal es veu molt, una patronal com la CECOT, que està directament a la trinxera, que està en contacte directament amb l'empresari, li arriben una sèrie de problemes, des del més petit al més gran,
que és el que ha d'agafar per traslladar-lo més amunt. Quan aquests problemes arriben a FEPIME, a Bonió, com a president de FEPIME, en el seu moment només tenia relació amb els presidents de les diferents CECOTs, els problemes ja són diferents. I quan jo m'anava a FEPIME de Madrid, els problemes des de FEPIME a Madrid, que només es veien amb els presidents de cada comunitat autònoma, representants empresarials, ja són diferents. O sigui que, si vol ser realment efectiu, el de dalt de tot hauria de tenir una, diguem-ne, relació directa amb el de baix de tot. I això no es produeix. Això no es produeix. I els ministres d'Espanya i algun que altre conseller, no diré tots, de la Generalitat, haurien de tenir més diàleg amb la gent de baix de tot. Deixem de banda aquest tema, parlem de CECOT, entitat que vostè, institució, més aviat, que vostè va presidir durant 17 anys, ara n'està totalment vinculat, desvinculat, però sí que la va agafar en una situació, la va deixar el senyor Abad en mans d'una altra i en aquests anys també ha anat evolucionant. Ja sap que hi ha tensions en Foment, fins i tot el president Antoni Abad, si vol, es vol presentar també a les eleccions de la presidència de Foment, però hi ha aquest retret de que la CECOT ha crescut massa, que està envaint geogràficament altres àmbits, fins i tot el fet de fer la nit de l'empresari a Barcelona. Vostè veu justificades totes aquestes acusacions? CECOT està ultrapassant del seu àmbit natural d'actuació? No, a veure, CECOT és una de les patronals més importants de Catalunya, sense lloc a dubte. És a dir, dos, tres patronals de Catalunya que, diguem-ne, dit col·loquialment, tallen el bacallà, no? I CECOT és una patronal que se l'ha de considerar, se l'ha d'escoltar i que s'ha de tenir en compte, inclús a nivells del govern, per totes les decisions que vulguin prendre. Per tant, té un pes específic important. Dit això, el senyor Antoni Abad és perfectament lliure de presentar-se a la presidència de Foment i a la presidència de la Generalitat, si li convé, no? Sobretot a Foment, més que a la Generalitat, evidentment. I té, doncs, totes les condicions, jo diria, i és una persona suficientment apta com per assolir un compromís d'aquest nivell a tope i per fer-ho bé i ben fet. Altra cosa després són les polítiques que hi ha i que ell, per guanyar unes eleccions, doncs haurà de tenir una majoria de vots a favor. I això s'ha doncs, de fer, s'ha de treballar, s'ha de convèncer la gent. De moment no es coneix cap altre candidat, el senyor Gai de Montellà plegarà i no se sap qui es podrà presentar, per tant s'haurà de veure qui es presenta, quin rol ha de jugar cada un dels candidats i quines possibilitats hi ha respecte total i absolut amb les aspiracions personals de cada persona i, repeteixo, una persona que podria desenvolupar-ho perfectament bé. Més coses. Jo et deia abans que una patronal té un col·lectiu importantíssim de gent que hi ha de tot tipus i de totes maneres de pensar i d'afiliats a tot tipus de partits polítics. Per tant, hi ha coses que una patronal doncs, ha de ser sensible a que tots els seus afiliats, quan parles, has de parlar amb que tots t'ho puguin assumir. Per tant, hi ha una sèrie de temes de política, no d'economia, ni de dret laboral, ni de finances, ni de tal, sinó estrictament polítics, a on s'ha d'anar molt al tanto a l'hora de definir-te. S'ha mullat massa, vol dir? No vull dir això. Jo el que vull dir és que s'ha de tenir separat el que és la política i unes aspiracions polítiques que pugui tenir tothom amb el que és la presidència o el defensar els interessos de tot un col·lectiu d'empresaris. Llavors, a Catalunya hi deuen haver 400.000 petites i mitjanes empreses. El que s'ha de fer és defensar els interessos dels 400.000. I defensar els interessos de 400.000 vol dir tenir negociacions amb els sindicats, estar d'acord amb els ministres actuals de Madrid que reformin totes les lleis que hagin de reformar perquè les empreses puguin desenvolupar la seva marxa, diguem-ne, amb tota i absoluta normalitat. S'han de parlar a través de Foment, evidentment, i en Foment a veure si reformen tota la part impositiva per tenir un model impositiu que sigui més just, adient i que incrementi o que acceleri el creixement de les petites i mitjanes empreses. I aquesta és la feina, aquí n'hi ha molta de feina. Però no m'ha contestat si la CECOT ha crescut massa geogràficament, se'n va més enllà de d'on li toca, no, i fins i tot el fet de fer la nit de l'empresari a Barcelona. Jo vaig estar 18 anys... Que en principi era per un any i s'ha anat allargant. President de CECOT. Quan jo la vaig deixar ja era una de les patronals més importants de Catalunya, jo no havia tingut mai cap problema de territorials i sí que et puc assegurar que quan vaig deixar la presidència la CECOT tenia socis de Girona i de Tarragona i de Lleida
i de molts espais. Perquè el que no es pot fer mai és prohibir a una empresa que vulgui associar-se amb una patronal, és prohibir-li que això ho faci així. Altra cosa és que les notícies venen de vegades tergiversades. No? A mi no em consta que hi hagi hagut cap enfrontament de la CECOT amb alguna altra patronal d'aquí a Catalunya, per temes d'aquest tipus que en dieu doncs, invasives. No? No em consta que hi hagi hagut grans problemes amb tot això. En tot cas, això és un tema que a nivell intern i amb les altres patronals territorials doncs, s'ha d'arribar amb acords i arreglar-ho. Vostè ha estat president de l'EITAT durant 30 anys, o gairebé. M'agradaria que miréssim ara un moment la imatge d'on va estar durant tant temps, que és l'antic condicionament, que és aquest edifici d'aquí. Ja no sé quant temps porteu allà dalt, em sembla que 5 o 6 anys deveu portar. Sí, sí, sí. Aquí està una mica això paradet. Com, vostè què hi veu aquí? Personalment, què li agradaria veure d'aquí 20 anys en aquest edifici? Bueno, quan nosaltres vam fer, això va ser un tema amb l'Ajuntament, nosaltres vam fer un canvi de cromos, no? Nosaltres vam cedir aquest edifici a l'Ajuntament perquè és un edifici catalogat, un edifici modernista, amb una importància arquitectònica brutal, és una preciositat, hi ha un pis a la primera planta de 100 i pico de metres quadrats, quasi 200, tot d'estil modernista, que és una joia, és una meravella, i llavors, a canvi d'això, doncs, nosaltres ens van proporcionar el terreny on avui hem edificat el nou centre. Què ens agradaria? Home, una part important és que es conservés la seva essència, no? L'essència del món tèxtil, d'aquest món que va portar tot l'impuls industrial a la nostra ciutat i que allò continués havent-hi algunes sales a un museu o una cosa on quedés plasmat aquest tema. Que no fos només un tema d'un edifici modernista, sinó que fos un edifici modernista a bona dintre i que és aquella part d'història que el tèxtil ha donat a la nostra ciutat. I deixin que li ensenyi un altre edifici, que també li serà bastant familiar, que és aquest que veiem aquí, que és l'antic Ajuntament de Terrassa, l'antic Institut Industrial també, que aquest sí que està parat fa molts anys, si fan alguna cosa de cara a Nadal, teixidors i ballar com a botiga. Això és un edifici molt estratègic al centre de la ciutat. A qui vostè què li agradaria veure-hi? A mi m'agradaria que això fos propietat municipal i que l'Ajuntament hi pogués desenvolupar també algun tipus d'activitat, algun tipus de museu, algun tipus de coses per omplir-lo bé. Diguem-ne, l'Institut Industrial, que és l'amo d'aquest edifici, doncs aquí no hi té grans coses a fer. La botiga dels teixidors, jo suposo que ara hi ha un projecte de que tot això passi en els antics locals de l'acondicionament, per tant, suposo que això deixarà en aquesta botiga. Jo penso que és el moment que l'Ajuntament hauria de fer una reflexió. Què li agradaria trobar-se aquí? A mi m'agradaria trobar una cosa ciutadana, que guardés, com sempre, els edificis han de guardar la seva essència. Això va ser, doncs, durant anys... té una història, per tant, ha de ser testimoni de la seva història. I aquest edifici hauria de passar a mans municipals. De totes maneres, clar, el que jo no puc dir des d'aquí és que això s'hauria de fer una donació a l'Ajuntament, ni molt menys. I s'hauria d'arribar amb un acord econòmic amb l'Ajuntament, a fi i efecte que l'Ajuntament pogués disposar d'aquest edifici històric i l'Institut Industrial pogués disposar d'uns metres quadrats per les seves activitats en algun altre lloc, per exemple. De totes maneres, no és de moment el meu problema, sinó que això hauríem de parlar amb el president de l'Institut, no? És una llàstima que vostè ja no sigui regidor, ho va ser durant els anys 70, l'última dècada dels 70. Ha enyorat algun moment això de la política activa? Li hauria fet il·lusió? No. Ens queda un minut, només. No, he tingut, afortunadament en aquesta vida, he sigut superafortunat, he tingut moltes responsabilitats i sempre he tingut la sort d'estar rodejat d'uns equips directius que són els que fan la feina, en definitiva, que han sigut extraordinàriament fabulosos i que han portat a que aquestes institucions s'hagin arribat a on han arribat. I la veritat és que quan tractes molt amb els polítics, i torno a dir, tant aquí en el govern de la Generalitat com en el govern de la Moncloa, doncs te'n dones compte que és millor estar molt a la vora d'ells, però de no posar-t'hi gaire. No? Estàs molt més tranquil a fora i pots negociar molt més ben bé ells. No ha sigut mai la meva aspiració entrant a la política, tot i que, com que és evident, a la que agafes una mica de relleu, doncs tens propostes de tot tipus. Escolti, hem parlat de l'EITAT, hem parlat del 6 de febrer, hem parlat de la CECOT, no hem parlat del Consorci Sanitari, que és aquesta entitat que vostè presideix. Això m'imagino que donaria per un altre programa. Per un programa ja ho farem més endavant. Vostè va accedir a la presidència del Consorci Sanitari fa just un any, o sigui que encara m'imagino que tenim temps
de parlar-ne, però ho hem de deixar aquí. Sí que hem de recordar, això sí, que vostè va ser medalla al Treball President Macià 2016. Bueno, això... Sí, no? Sí, però això no és una cosa, diguem-ne, personal. Això és fruit, com deia abans, de tot aquest equip de gent que t'han ajudat i que tu l'únic que fas és posar-te al davant i liderar-lo, però qui fa la feina realment no és el president de les entitats. I això sí, de recent de l'any 2005, això sí que és premi totalment 100% merescut seu. Gràcies, enhorabona per la seva trajectòria, per estar aquí amb nosaltres i ens veiem aviat. Gràcies a vosaltres. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent aquí al Quarto de Reixa. Parlarem amb l'economista Arcadi Oliveres, que serà just aquí a la UPC per fer una conferència organitzada per Actes. Que tingueu bona setmana. Adéu-siau. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.